Les dones, quan arribem aquí, estem en una situació d'autoestima que jo li dic pendular, no? Que ara estàs de pujada, ara estàs de baixada. No? Que aquesta és la situació, quan una dona arriba, després de patir violència masclista, està així. Vaig participar en 2 tallers grupals i a partir d'aquí em van proposar, la meva psicòloga, si volia pertànyer a la xarxa de mentores. Em va explicar en què consistia, em va agradar. Penso que tot i que tinguis competència, sensibilitat, ideologia, capacitat social per treballar aquest tema, és important fer-ho des d'un espai concret, organitzat, com pot ser SURT o altres entitats, perquè et dona la capacitat de parlar cap a l'exterior i no quedar-nos a nosaltres mateixes. Ser mentora potencia aquesta part de dona social.